Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Al voltant de 760 estudiants s'examinen de les proves d'accés a la universitat al campus de Gandia. Gandia es planta de nou davant costes per l'extracció d'arena de la platja de la Uir. Amb els nervis a flor de pell, però amb ganes i seguretat, la jornada ha començat sense incidents. Es nota que l'alumnat dels centres educatius de la comarca arribava en aquestes proves preparats perquè encara que a nit alguns es costarà dormir i els nervis del primer examen en acabar aquesta primera prova deien estar bastant satisfets i tranquils. Bueno, yo pensaba que me iba a dormir como a las 10 y al final hasta la 1 de la mañana estuve ahí apurando, estudiando, pero bien, bastante tranquila y la verdad que ahora mucho más calmada. La verdad que te quitas historia y es un peso que te quitas de encima. Yo muy tranquila, la verdad que yo creo que demasiado, o sea, nada nervios, nada, muy tranquila. Les proves han començat a les 9:30 del matí amb l'examen d'Història d'Espanya, un tema al qual tots deien tindre respecte, però que finalment, diuen, ha sigut més fàcil del que creien. A lo mejor algún concepte que no solía ser muy común, pero por lo otro, para mí, prou bé, la verdad. Al final era lo que se esperaba, Primo de Rivera, y una comparación con la dictadura Franco, y todo lo normal. Encara que la majoria d'alumnes asseguren que han estudiat sobretot els últims 15 dies, preparar la prova d'accés a la universitat és una carrera de fons. Dos setmanes, bueno, des que vam acabar classe, que estic estudiant. Sí, no arriba a dos setmanes, però sí, igual. Des del principi de curs pues, anem fent-los poquet a poquet, preparant-los de considerar un examen del selectiu, és el que vam fent i res, al principi pues, costa una miqueta, és com anar a la bicicleta, vas rodant i al final això ja, pues, quan arriben a aquest punt ja saben de què va i és més els nervis del principi que el que és l'examen en si. La jornada, com han confirmat els membres dels dos tribunals de les proves al campus de Gandia, la Pau, han començat sense incidències i amb el 100% de l'alumnat matriculat presentat. Por fortuna ninguna. No hemos tenido, todos se han presentado, ya digo, han venido a la hora, el examen ha empezado con normalidad y firmaríamos que fuera así todo el desarrollo de las pruebas. La verdad es que yo con la experiencia de otros años creo que este año ha ido todo con más tranquilidad. Los alumnos, todo muy bien, extraordinario. Les proves continuaran encara demà dimecres i el dijous. Una vegada més, l'Ajuntament de Gandia s'ha vist sorprès per l'extracció d'arena a la platja de la Uir i s'ha plantat enfront de demarcació de costes. Ho ha fet presentant al·legacions perquè no està disposat al fet que estos treballs es prolonguen en el temps i arranque la temporada estival amb la platja Pates per amunt. L'any passat ja l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'enfrontava a aquest organisme i deia, recordaran, que a Gandia no li xurejava ningú. Per evitar de nou un front obert, el govern local en funcions ha presentat al·legacions i les gestions han donat els seus fruits. El consistori de Gandia ha aconseguit minimitzar l'extracció d'arena que ha començat a la platja de la Uir i que està prevista que conclogui el pròxim 15 de juny, de manera que només serà durant 10 dies quan es realitzi aquesta actuació. Encara que en realitat seran menys, ja que aquest cap de setmana no es podrà dur a terme cap treball d'extracció. El regidor en funcions de turisme, Vicent Mascarell, ha afirmat que no és raonable que al mes de juny s'estiga produint una extracció d'arena d'aquest calat. Davant d'esta situació que es repeteix cada any a les portes de l'estiu, el regidor socialista ha instat demarcació de costes a plantejar-se aquesta estratègia d'extraure arena en plena temporada i ser capaç de buscar altres solucions alternatives. Des de l'Ajuntament de Gandia han explicat que demarcació de costes s'ha compromès a deixar la zona on s'estan produint els treballs en perfecte estat una vegada finalitzen la setmana vinent.
A falta de que l'actual alcalde de Gandia, el socialista José Manuel Prieto, meneche fitxa per iniciar converses amb la resta de candidatures abans de la sessió d'investidura, s'estan produint conversacions informals entre el Partit Socialista i Més Gandia per aconseguir una reedició del Pacte de Progrés. Segons fonts de l'actual govern local consultades per Telesafor, en els propers dies es portaran a terme encontres oficials amb llum i taquígrafs entre el socialista i la resta de representants de formacions que van a composar la futura corporació, unes reunions que van a posar les bases sobre les que s'assentarà i eixe hipotètic nou pacte de govern. El que eixes fonts indiquen com a evident és que en este possible acord ni la quantitat de delegacions ni la importància de les mateixes serà igual que la legislatura que ara acaba, en la que recordem que la coalició entre Compromís i Esquerra Unida tenia fins a 4 regidors. Apunten estes fonts socialistes que la convocatòria del 28M ha redefinit el mapa polític i la ciutadania ha dictaminat que el pes que puguen tindre els nacionalistes en el futur executiu local siga molt menor que el que tenia fins a la data. Al respecte de les dates per a comptar amb un govern ja definit en Gandia, estos negociadors socialistes estimen que no serà un plaç que entre en ple estiu, sinó abans, donat que existeixen qüestions urgents que cal abordar de forma immediata, com són projectes destacats, alguns d'ells vinculats als fons europeus Next Generation. Respecte al més immediat, com és la sessió d'investidura, tot apunta que cada partit podrà votar al seu candidat, el que deixarà José Manuel Prieto com a alcalde de Gandia al representar a la força amb un major nombre de regidors i la més votada de la ciutat. I és que, mentre en la legislatura 2015 amb Diana Morán, era imperatiu que els nacionalistes votaren en bloc amb el Partit Socialista per evitar així un govern local presidit pels populars, ara no passa el mateix i permet que Més Gandia deixi aparcat este assumpte i es visualitze que el futur alcalde socialista necessita dels seus dos suports per a disposar d'un govern amb la solidesa que precisa un mandat en el que la Generalitat estarà en mans del Partit Popular i amb unes eleccions generals amb un resultat molt incert per als de Pedro Sánchez. Per a una gran etapa. Després d'aconseguir Projecte Oliva una majoria àmplia per a poder governar en solitari o buscant pactes puntuals, la principal preocupació és saber quina és la situació econòmica del consistori oliver. La futura alcaldessa de la ciutat, Yolanda Pastor, estem el pitjor davant el que trobarà perquè assegura que Compromís i PSPB han gastat per damunt de les seues possibilitats en aquesta legislatura i això afirma que tots dos van trobar un ajuntament amb deute zero. Posar ordre és una de les frases que Yolanda Pastor més ha repetit en el nostre programa de l'entrevista quan es referia al treball que li espera al capdavant de l'executiu local. La líder de Projecte Oliva vol un govern pròxim a la gent, però sobretot el seu repte passa per fer legal l'il·legal, en referència als problemes urbanístics pendents i enquistats des de fa anys. Diu que enguany serà molt dur donada la situació econòmica que recollirà en el consistori. Per acabar este any va ser molt dur, va ser molt dur. Ells han gastat per damunt de les possibilitats, això no vol dir que ningú s'ho hagi emportat, però el que vol dir és que si gastes per damunt de les possibilitats, és a dir, si a tu et toca la loteria avui i et toquen 6.000 euros i te'n gastes 20.000, doncs bueno, doncs aquesta diferència és la que deus i no pots fer front als gastos. I quan no es fa un pressupost és perquè no es poden quadrar els comptes o perquè no han entrat a un acord. En el 2020 va ser la primera vegada que la senyora Morell, regidora d'Hisenda, no va portar un pressupost. Això vol dir que no es van posar d'acord o que els comptes ja no quadraven. També la futura alcaldessa d'Oliva ha sigut molt crítica amb el Departament d'Educació que ella mateixa va gestionar l'anterior legislatura quan s'iniciaven els tràmits del Pla Edificant. De fet, Yolanda Pastor ha afirmat que, excepte un projecte, tot està per fer i el seu estat és el mateix que ella va deixar al març de l'any 2019. Menys el Pla Edificant d'un centre educatiu, la resta estan per fer. És a dir, jo, conforme em vaig deixar fa 4 anys el Pla Edificant, queda per fer l'ampliació del Conservatori Josep Climent, l'ampliació dels aularis, més que l'ampliació, la creació dels aularis i el nou gimnàs de l'Alfadalí i la construcció del nou gimnàs del Gregori Maians. Això jo vaig deixar aprovat les memòries en març del 2019. Les eleccions eren en maig del 2019. Avui encara està tot per fer. Este diumenge, 11 de juny, Gandia celebra el tradicional Corpus Christi. Més enllà de la processó, la col·legiata de Gandia acollirà les principals celebracions. D'esta forma, la missa tindrà lloc a les 12:30 hores, acompanyada pel cor que dirigeix Juan Miguel Terrazas.
Per la vesprada, a partir de les 10 hores, tindrà lloc la processó, amb els balls eucarístics tradicionals. I a les 20 hores, eixirà la custòdia, acompanyada per xiquets que han rebut la primera comunió, membres de l'adoració nocturna, fidels de Gandia, així com membres de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa i de la Germandat del Sant Sopar. La fila Pirates ostenta la capitania cristiana de les festes de Moros i Cristians d'Oliva. El capità i l'ambaixador són pare i fill, Enrique i Pablo Orquín. No és la primera vegada que la fila Pirates ostenta la capitania cristiana, però no per això deixa de ser un moment molt especial. Divendres seran els protagonistes, amb la gran entrada cristiana a partir de les 20 hores i la podran seguir en directe ací en Telesafor, minuts abans de l'eixida de l'abanderat, càrrec que ostenta un jove que també és de la fila Pirates i que obrirà les dues entrades amb l'estandard de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Els Pirates, en ostentar la capitania, tancaran l'entrada i ens oferiran un boato que està basat en la figura de Carròs. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.